¿Por qué formigas? Eh, eh, les gusta trabajar, pero sobre todo en equipo, en familia. ¿eh? Y todos saben qué tienen que hacer, pero siempre en familia. Yo creo que esto es lo más importante. Al final, que representan la constancia y el trabajo en equipo. Las papelones. Las papellones. la morfosis, no? el canvi d'un cuc a algú eh, que és maco, que té molta sensibilitat. Les persones que visiten Casa Nostra, tota aquesta, aquesta petita màgia. No? Casa Nostra mira, és miramar eh, i té molta història i és eh, el fet d'un espai que, que van fer els més dels meus fills i que va començar sent un xiringuito petit eh, on l'àvia llogava al seu llit i va començar a fer habitacions i ella dormia a la platja i llavors que ha hagut un procés no? fins al dia d'avui on, on Miramar és eh, un espai on la gent viatja per vindre a menjar, no? I això és molt emotiu i molt emocionant. No? La casa nostra és casa vostra. Eh, aquesta fita casa nostra és casa vostra, doncs casa vostra és arco, indans, que serà com si fos casa nostra. Llavors el que volem transmetre és això, aquesta, aquesta harmonia, aquesta felicitat, intentar transmetre tot allò que ens commou al comensal. No? Z tej winnicy. Są używane w Miramar. Również będą używane w naszej restauracji Arko. To jest fantastyczne miejsce, bardzo piękne i mocno wpływa. Czuję się tą symbiozę tak? natury, tej prawdziwej ziemi i tego wspólnego wina, którego będziemy mieli okazję zaraz spróbować. When, when we, come, we come to Dansk, we bring, uh, the best of us. No? When uh, you go outside from, from home, you have to bring uh, our philosophy, our, our way, our life as well, our imagination. Me and all our persons who come from Spain, including Paco, we will bring Mediterranean food. Al final is a way of transmitting. trossets de tu, retalls de tu. No, al final eh, de... ho he portat abans que no són sols el producte, sinó part de, del nostre territori també és maco i té màgia.